Som la Laura Orihuela, la Paula López, la Kàtia Monclús. Som tres dones que ens volem dedicar al periodisme. És per això que Maria Luz Morales ens va semblar un referent per nosaltres, ja que és una de les pioneres en el periodisme femení a Catalunya. El nostre treball es basa en analitzar la seva biografia i, sobretot, la seva obra. Esperem que us agradi. Maria Luz Morales Godoy va néixer el 1889 a La Corunya en una família acomodada. El seu pare, uns anys més tard, va ser destinat a Barcelona, lloc on la periodista va residir, va formar-se, va créixer com a professional i, finalment, on va morir l'any 1980. Maria Luz Morales va estudiar a l'Institut de Cultura per la Dona i després es va llicenciar en Filosofia i Lletres a la Universitat Nova, en una època en què les dones pràcticament havien de decidir si volien marit o feina. Morales va optar per la segona opció. Va començar la seva carrera literària i periodística el 1920, escrivint cròniques per la revista femenina El Hogar i la Moda, on poc després es va convertir en la directora de la mateixa durant 5 anys. A mitjans dels anys 20, Maria Luz va ser incorporada a la redacció de La Vanguardia per dos motius. El primer, quan la van nombrar redactora de col·laboracions sobre moda i temes catalogats com a femenins. L'altre va arribar una mica més tard, quan va començar com a redactora de la secció de crítiques de cinema Vida Cinematogràfica, sota el pseudònim de Felipe Centeno, fins l'any 1933, que va passar a escriure sobre crítica teatral, gènere, al que va estar vinculada des de l'adolescència. Mentre treballava per La Vanguardia, la periodista va col·laborar amb d'altres publicacions, com la que va dur a terme entre els anys 1926 i 1931 al diari El Sol, on es va fer càrrec de la secció anomenada La Mujer, El Niño y el Hogar. En aquells anys, Morales va ser presidenta de la Residència Internacional de Senyoretes Estudiants, vicepresidenta del Liceum Club i participant activa en les activitats del Conferència Club, que dirigia Isabel Llorach. Maria Luz, com a experta en cinema, va començar a dirigir la revista Paramount el 1928, mateix any en el que va entrar a formar part de l'Associació de Periodistes de Barcelona. El juliol de l'any 1936, amb l'Estatut Gallec aprovat i amb la sublevació militar, La Vanguardia va quedar en mans del Comitè Obrer de la CNT-UGT, format pels treballadors del diari i Maria Luz Morales. El director de La Vanguardia, Agustí Calvet, va haver d'exiliar-se i el comitè va decidir que la periodista ocupés el seu lloc. El 1939, acabada la Guerra Civil Espanyola i començant a viure les primeres repercussions de la dictadura, a Maria Luz se li va retirar el passaport, se li va prohibir escriure en qualsevol publicació i va ser empresonada durant 40 dies per haver dirigit La Vanguardia durant el període vermell. Tot i així, Maria Luz Morales va seguir escrivint i publicant sota els pseudònims de Ariel i Jorge Marineda. Durant el seguit d'aquests anys, la seva activitat narrativa i editorial es va intensificar i va arribar a publicar novel·les de caràcter popular. Morales va retornar al periodisme a finals de l'any 1948 al Diari de Barcelona, on va treballar quasi fins la seva mort publicant nombrosos articles com a crítica teatral. Aquesta feina la va compaginar amb d'altres, doncs va treballar a l'editorial Salvat dirigint enciclopèdies Universitat i a la revista Lectures. Més tard, Morales va crear l'editorial Surco, on va traduir obres de grans autors com Cervantes, Lope de Vega o Shakespeare. Maria Luz Morales escrivia en gran part sobre temes culturals, un dels motius pels que no va tenir problemes de censura durant l'etapa de Primo de Rivera. Segons l'escriptora Maria Àngels Cabré, directora de l'Observatori Cultural de Gènere, Morales va ser la primera dona periodista cultural d'Espanya, amb el precedent de Carme de Burgos, que va ser la primera periodista professional del país. Després d'haver analitzat els 30 articles sobre ella, la majoria són de la Hemeroteca de La Vanguardia, hem dividit en 5 grups, que són temes femenins, és una subclassificació que fa la pròpia Vanguardia en molts dels articles que ella escriu, l'apartat que hem considerat com a perspectiva feminista, tot i no ser-ho estrictament o no tenir aquella intenció en aquell moment, teatre o cinema, on la majoria són crítiques, aspectes a tractar sobre el país, on posa sobre la taula esdeveniments que es van donant i aporta la seva opinió, i llibres i temes que es podrien dir més cultes, on apel·la a literaris i pensadors. Pel que fa als temes femenins, tots els trobem escrits entre el 1927 i el 1928 i ens parla sobre temes que, segons ella, poden interessar o preocupar les dones. Un exemple d'això últim és el patiment que tenen algunes dones al pensar que els seus marits o els seus fills poden morir a mans d'una tradició tan absurda com és la de matar toros.
En altres, en canvi, parla sobre temes que sí que són més d'interès de les dones, com pot ser la moda, l'evolució de pentinats al llarg de 800 anys, i en canvi, en altres articles, utilitza un to més crític i parla sobre dones que dubten públicament d'altres dones, al que ella respon defensant-les i dient que les dones són valentes. També escriu un altre article on critica el fet de que la decisió de l'escola on porten els seus fills sigui una decisió presa pels pares i no per les mares. Pel que fa, en canvi, a la perspectiva feminista, tot i que ella no va dir mai públicament que fos feminista, es pot veure un principi en l'article de La muñeca fuera de la ley, escrit el 1928, on fa una metàfora constant comparant les nines amb les dones. Parla d'elles i afegeix frases com que els homes no tindrien res a fer i estarien perduts sense aquestes nines que realment venen a ser les dones. Pel que fa a la temàtica dels llibres, María Luz Morales feia sobretot crítiques sobre aquests llibres. Per exemple, l'any 1923 va fer una crítica a una novel·la, o l'any 1926 va fer una crítica, o més ben dit, un elogi al llibre de Don Quijote, on parlava de la importància dels llibres i de les grans aportacions que els llibres ens podien fer. Però no tot va ser positiu perquè 2 anys més tard, l'any 1928, María Luz Morales va fer una crítica negativa sobre els llibres d'història on comentava que sobretot es tracten temes com la guerra i el terror. L'any 1936, María Luz Morales va fer una crítica sobre el llibre Voz y silencio d'André Maurois. I pel que fa a la cultura, l'any 1923 va escriure un article sobre els centenaris intel·lectuals. I finalment, l'any 1927 va escriure un article en resposta a Gaciel sobre la pregunta «¿Qué deben leer las mujeres?». Els textos de Morales tenen una personalitat i estil propis. Un fet curiós d'alguns dels seus textos és el to de novel·la que desprenen amb una gran quantitat de diàleg, que és poc usual. Ella sol fer ús de la primera persona i expressar les seves opinions i pensaments respecte als temes, tot i que ho sol dissimular amb un to més enrevessat que a vegades recorda un text poètic. No va optar pel que podríem anomenar feminisme polític, però clarament sintonitzava amb els valors republicans. Lluís Reales, com a estudiós d'aquesta periodista, té una visió fonamentada sobre el seu estil i ell pensa que durant la República es podia expressar amb major llibertat, però que la variació del to dels seus textos té més a veure amb l'evolució personal que amb el context polític. Per tal de realitzar el nostre treball, ens hem posat en contacte amb 3 fonts personals expertes en el tema sobre dones a la República i també sobre la biografia de la María Luz Morales. En primer lloc, hem fet una entrevista a la Joana Gallego, que és professora de la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és la directora de l'Observatori per a la Igualtat i la codirectora en el Màster de Gènere i Comunicació. En segon lloc, ens hem posat en contacte i hem realitzat l'entrevista a Lluís Reales, que és un periodista científic que en el seu moment va ser el director del suplement Ciència i Salut de La Vanguardia. I finalment, la tercera font personal experta en el tema és l'Elvira Altés, que tot i que ens vam posar en contacte amb ella, finalment no es va poder fer l'entrevista. Tot i això, cal recordar que l'Elvira Altés ha estat un dels pilars fonamentals del nostre treball, donat que és l'autora del llibre Les periodistes en el temps de la República, i és una periodista feminista investigadora en gènere i comunicació.